Bon dia! Avui volia parlar sobre l'art a Instagram. I és que últimament estic veient moltes coses com aquestes, de la Cinteta, de la Mimosa, de la Dela XD, del Només Tu, del Tobadia, de la Resistència... I m'encanten com els artistes a Instagram, però crec que els estem menyspreant. I no vull que se'm malinterpreti, perquè de veritat m'encanta, però els estem consumint a tal velocitat que crec que no se li dona el valor que requereix i que al final acabarà sent un fast art, com el fast food, com el fast to furious, que en fem milions i milions, moltes coses que només serveixen per consumir, no serveixen prou per apreciar el que són i l'esforç que hi ha al darrere. I és que seria normal, perquè a Instagram i a la societat en general es fomenta aquest consum ràpid i gens reflexiu, perquè també estem passant, per exemple, d'una lectura a mirar vídeos i cada cop més vídeos, i quan mirem el vídeo no només estem mirant el vídeo, sinó normalment estem fent altres coses, o sigui, consumim molta informació i no li donem el temps que es necessita. I la reflexió és, hòstia, doncs estaria bé donar-los el temps que es mereixen, perquè si no és com que comparteixo una cosa sense creure-me-la, i quan la comparteixo me l'haig de creure, l'haig d'entendre, li haig de donar un temps, ja sigui un minut. Quantes vegades us heu passat un minut davant d'una foto d'Instagram apreciant-la, traient-li el suc, a veure, fent una introspecció per si alguna cosa del que diu la foto o el que sigui us afecta, us toca d'alguna forma? Llavors, jo què sé, proposo màxim una compartició d'una cosa reflexiva per dia, o valorar-la, donar-li minuts o el temps que es necessiti per apreciar-la, perquè està molt guai que hi hagi tot aquest art i tot això de rerefons a Instagram. El que no està guai és que publiquem així a tort i a dret, sense criteri, sense entendre-ho, sense creure'ns-ho, sense donar-li el valor que es mereix.